La crisi. La crisi... És una crisi? Ah, claro. Lo que passa és que, si a tu te diuen estem en crisi, la gent què fa? Automàticament el primer gest és este, no? Va, apretar-se tots el cinturó, arrimar el muscle. No? La gent, si te diuen que estem en crisi, bueno, ja hi siguem de... Vinga. Ara, si te diuen que estan estafant, doncs ja no vas a cooperar. Dius, oiga, no, me vaig a defensar de l'estafa. Però és que si en 2008, quan se cau el sistema financer sencer, i gent com Sarkozy dia que era la fi del capitalisme, van reaccionar ràpidament i de seguida ens van començar a contar que si el problema era que tots havíem viscut per damunt de les nostres possibilitats. Què passa? Aquesta frase és molt potent. Ells generen, a través del llenguatge, van creant realitats. Quan te diuen has viscut per damunt de les teves possibilitats, nosaltres que a més vivim una cultura de la culpa i aquestes coses, doncs tu de seguida anem a veure qui no s'ha comprat alguna volta en el primer món algo que no necessitava. Tots, no? Dic que no ho faig amb tots mos han comprat. Entonces, la tele vinga de dir-te és que heu viscut per damunt de les vostres possibilitats i què fas? Ai, este veures, les sabates aquelles, mira la que he liat. I entonces, tenen a la gent el punt on volien tindre-la. I és que així tots són igual de responsables de la crisi. Tu per comprar-te les sabates i l'altre per fotar milions d'euros portar-los a paradisos fiscals, però en realitat els dos heu contribuït igual a la crisi. I clar, això ha anat calant. I la gent com està? Què creieu que sent la gent quan veu aquestes notícies? La prima de riesgo. Havíeu sentit abans de fa 4 anys la prima de riesgo? Antipàtica, la cosina i el riesgo. Això, però per què penseu? A què està adreçat això? Què sentiu? Què sentiu quan sentiu les notícies de la... Ai, i està fet per això. Però quin és el sentiment humà que ens paralitza? I està fet per això. I funciona. L'altre dia estava me quidra la mestra perquè tinc un fill amb eixa edat en la que apenas deixes de no haver-te-lo menjat quan estava per menjar-se-lo. I després me quidra la mestra, vaig allà al col·le i de seguida ve una... Dic jo que sigui una mare, jo no la coneixia, i em toca la porta. Pots assistir un moment? Sí. I és que ahir li dic, ostres, no sabia, però era una altra mestra que també se queixava, jo què sé. I me diu, estic trista. Dic, xica, de pensar. Diu, que jo no veig així d'això. És que t'ha reconegut i te tenia que dir això. Dic, no, pues no podem estar. Perquè jo, clar, i al final, en realitat no estava trista, en realitat el que tenia era por. Per què? Diu, perquè jo no sé què serà de nosaltres, jo no sé què va ser dels meus fills, i jo passo el telediari, clar, no? I al final vam aplicar a la conclusió de lo que menys tenia que estar era tristos ni poderosos, no? I aleshores, clar, quan vam acabar de parlar, ella deia, pues tens raó, vinga, pues vaig animar-me, vaig a... Però clar, el sentiment que se genera, perquè la por patida molts dies seguits, al final t'esgota. Quan tu tens por, te tens estat, i quan al final estàs trist, t'esgota. La gent la volen posar en aquest estat anímic. Per a què? Per a que no es defense. I quan es defensa damunt, t'envien a la nacional. I entonces criminalitzen la mobilització. I és ahí el delegat del govern dient aquí habrá que modular el derecho de manifestació. No. Saps? Però clar, aquest tipus de coses i te fiquen en la tele, ha anat una manifestació supergran, superbonica, s'han quedat 3 allí a cremar contenidors i això és la foto que te trobo. Criminalitzen damunt. Damunt els que van a les manifestacions, ells se l'han buscat. Dius, no, és que ens estem defensant d'un atac que és injust, perquè estem pagant la crisi aquells que no l'hem creat, que són els treballadors, els xicotets i mitjans empresaris, la gent que s'hi guanya la vida treballant, la gent que s'hi guanya la vida en el seu esforç. Aleshores, això ho hem de combatre. I damunt té un problema afegit en aquest país, perquè clar, la crisi financera i econòmica l'està patint tot el món, però nosaltres tenim un 25% de desocupació. Això no ho té Alemanya, no ho té França. I tenim aquesta desocupació entre altres coses perquè així les empreses van perdre el tren de la modernització. Perquè així hi ha 40 anys de retard en com se fan les coses.
I com ser competitius no baixant salaris, sinó millorant l'organització empresarial. Però, clar, Rossell està més en el pensament en com deslocalitzen que en com s'organitzen millor per a ser productius. Quina responsabilitat tenen? Després són molt patriotes. Escolta, que patriotes són. No els pots tocar la bandera d'esta bicolor, si anava a dir, és que no puc evitar. Ahir, la bandera d'Espanya que no li la lleva ningú, ara, però els impostos en les Isles Caimán. Dius, doncs això no és ser patriota, no? Per què no s'ocupa d'això? De, per exemple, que les empreses espanyoles tinguin competitivitat? Així han afonat el teixit productiu. Nosaltres, que sabíem fer molt bé una cosa, que és el que els valencians hem de reaprendre. En què hem sigut sempre bons els valencians? En gestionar lo xicotet. Sempre. Nosaltres la terra la tenim en trossos xicotets. Tu vas ahir a Andalusia i en 3 duquesses tenen tota Andalusia d'elles. I se fan peones. Aquí no. Aquí la terra sempre està repartida en trossets xicotets. De manera que la riquesa també ha estat més distribuïda. Les empreses com han sigut? Xicotetes i mitjanes. La gran factoria, nosaltres tenim una gran factoria que és el Ford. Tu te'n vas a Catalunya o al País Basc i són situacions diferents, però nosaltres ho hem tingut sempre tot xicotet, a escala humana, que és molt més fàcil. I en això eren campions del món mundial en gestionar lo xicotet. Teníem una renta per càpita de la mitjana estatal, ara la tenim per sota. I què va vindre un dia si un govern que ens va dir os vamos a poner en el mapa. La playa de Madrid. També a la playa de Madrid. Ens han posat en el mapa. Dius, escolta, les platges són del món. Les platges no són de ningú. Són del ser humà, del món, de l'univers, de tots. Són una cosa que no és de ningú. I entonces ens van dir això i la gent ens ho vam creure. Tot tenia que ser més gran. El País Valencià era tot el més gran del món. Recordeu-se quan inauguràvem la nova FEA, la propaganda que anava als tramvies de València, així a la Unió també ficaren alguna, que deia treballa en un hospital més gran d'Europa. I tu diries, i? No? Un senyor de bata blanca, que no sé si era metge de veritat o era actor, que deia això. Treballa en un hospital més gran d'Europa. Mira, és que la FEA sempre ha sigut un gran hospital. I ha sigut un magnífic hospital per la plantilla de metges, infermers, personal sanitari i no sanitari que tenia i que té. Ara, el que han fet és un gran edifici, que no li mereix que un gran hospital. La FEA sempre ha sigut un gran hospital. Qui ens ha dit a nosaltres que una cosa és més gran per tindre el continent més gran? Clar, Xina més gran, no el ric. Buida, no s'ha vist per res, té goteres, se li cau el trencadís, ha costat 100 milions d'euros, en això podíem obrir l'hospital de Gandia i moltes més coses, però és el més gran, no en trobareu una pròxima més gran que això en tot el món. Realment, el Partit Popular va trobar una manera d'encaixar en una autoestima que la teníem prou ben terra i dir-nos que ens anàvem a ficar a Europa i que tot anava a ser el més gran i que així la política anava a ser el balafiament de diners que comentava abans l'Ara i que així, en fi, llogaven els gossos en